La delegada del Govern en la Comunitat Valenciana, Glòria Calero, ha reconegut la implicació de tots i totes perquè la Comunitat Valenciana hagi fet un pas més en la desescalada. El passe a la fase 2 d'Alacant, Castelló i València, a partir del pròxim dilluns, s'ha produït gràcies a la gran feina realitzada per totes les institucions i al comportament exemplar de la ciutadania. Ara, en el moment en què passem a una nova fase, que suposo flexibilitzar determinades restriccions després de la declaració de l'estat d'alarma, ens hem de sentir orgullosos, ja que gràcies a la responsabilitat personal estem contenint el virus. Al mateix temps, la delegada ha insistit en la necessitat de ser rigorosos en el compliment de la distància física, higiene i restriccions contemplades en la fase 2. Hem de ser prudents perquè una mala acció pot posar en risc tot l'aconseguit fins ara, ha dit la delegada del govern, que ha apel·lat a la responsabilitat de tots i totes per evitar rebrots. El risc a possibles rebrots existeix i, per tant, la cautela és necessàriament la millor aliada, ha assenyalat Calero.